los años 50, señores, que nuestros hijos están emigrando, como emigraron nuestros padres. ¿Hasta cuándo vamos a permitir eso? Queremos construir un país de todos para todos. La Cataluña que encontraron nuestros padres cuando llegaron aquí, que pudieron llevar una vida digna, sin esfuerzo de nadie, porque nadie les regaló nada. Lo tuvieron que trabajar, salían de un trabajo y se iban a otro, y si no hacían 24.000 horas extras para poder salir adelante, para poder formar una familia, comprarse un piso, como la mayoría de gente de nuestra edad, que tenemos ya nuestra vida un poco resuelta. Pero ¿y nuestros hijos? ¿La tienen resuelta? ¿Quién nos asegura que mañana no puedan venir y nos digan que se han quedado sin trabajo? ¿Que no puedan pagar la hipoteca? Es que no nos hacemos cargo de eso. Tenemos aquí que luchar. Nos hemos acomodado. La gente no sale a la calle, no protesta, todo nos viene bien. Y ayer estuve aquí y estuve viendo unos vídeos que se puso de la Nación Andaluza del año 77, todo el mundo en la calle, todo el mundo salía. Aquí en Nou Barris, para construir este barrio como el Carmelo, la gente se reunía en las iglesias porque estaba prohibido por hacer reuniones clandestinas. Y no les importaba luchar detrás de los grises. ¿Y qué nos pasa ahora? ¿Qué nos pasa ahora que estamos parados? Bueno, no les quiero acabar porque me explayaría y diría tantas cosas y tengo aquí a los compañeros, pero quiero que los que estemos aquí, los que también nos sentimos andaluces, que luchemos por la Cataluña en la que vivimos, porque ya no es por nosotros, sino es por nuestros hijos y por nuestros nietos. Y Cataluña tiene posibilidad, si es un país libre, para salir adelante, porque la prueba es que todavía mucha gente que en Andalucía no puede salir con estudios y preparados, tienen que emigrar y vienen aquí a Cataluña porque dentro de eso tienen un poco de esperanza. No tengamos miedo, no nos quitarán nuestras raíces. Tú vas a Andorra y eres libre y estás trabajando en Andorra y eres andorrano y eres español. ¿Y cuántos hay en Gibraltar trabajando que son españoles, andaluces y se sienten gibraltareños? ¿Por qué? Porque tienen una vida mejor. Y tú les dices que vuelvan a Andalucía y no quieren volver. Y eso no quiere decir que renuncien de su Andalucía, porque tú no puedes renunciar a lo que llevas en tu sangre. Yo voy a Málaga y cuando estoy allí no me vendría, porque veo cómo se vive allí y la alegría que hay tan diferente. Y es mi tierra, y tengo mi familia, y voy al pueblo de mi madre, y voy al cementerio a ver a mis abuelos, que los tengo allí, a mis tíos, y me tiran mis raíces. Pero ahora me tira Cataluña, porque es donde estoy viviendo, y porque es por la que tengo que luchar. No por mí, porque a mí me quedan ya 3 telediarios, pero tengo unos hijos y tengo unos nietos, y quiero que vivan la Cataluña que encontraron mis padres, con trabajo y bien. Muy bien. Bé, doncs, primer de tot agrair a les companyes de la Nació Andaluza i del Casal d'haver-nos convidat a aquest acte. A mi m'havien comentat que parlés una mica sobre el que seria la sobirania municipal, no? I la veritat és que la sobirania municipal cada dia és més petita i per tant podria dir que fins aquí ja estaria tot explicat, no? El que passa és que jo crec que els països catalans no és cap novetat que tinguem un estat en contra, sinó que hem tingut un estat que, quan s'ha creat com a tal, ha estat sempre en contra de les nacions
que aquest mateix estat oprimia i per tant els catalans i catalanes del nord o del sud sempre han tingut, sigui l'estat francès o sigui l'estat espanyol, l'hem tingut en contra. I per tant hem hagut d'intentar construir les nostres pròpies organitzacions, intentar construir les nostres pròpies estructures paral·leles amb un estat que ens ha anat bàsicament a la contra. I òbviament no hi ha cap estat que sigui neutral, tots els estats tenen uns interessos i normalment són interessos de classe, de les classes adinerades enfront de les classes populars, però en el nostre cas, com també a Andalusia, aquest estat no només ha anat a la contra per una qüestió de classe, sinó que també ha anat a la contra per una qüestió nacional. A nivell municipal, en què es tradueix això en l'actualitat? Per no fer un repàs històric. Doncs parlaré de dos exemples que penso que evidencien bastant. Un seria el tema del CIE. Crec que no falta explicar què és el CIE. Ha estat bastant a les portades, s'ha parlat bastant del Centre d'Internament d'Estrangers, a la zona franca, en concret a Barcelona, i és una mostra molt clara de com és igual les competències que hi hagi a nivell municipal, és igual les competències que hi hagi dintre del marc autonòmic, perquè finalment és a l'estat central, Madrid en aquest cas, com a seu del govern central, qui decideix quin tipus de presó, perquè realment allò és una presó, i on s'ubica. Malgrat, torno a repetir, certs intents per part de l'Ajuntament que han significat, com deia abans, titulars, que semblaven que es anava a tancar el CIE per una qüestió purament administrativa, bàsicament perquè el que avui dia és un CIE abans era una comissaria, on per exemple hi havia cavalls de la Policia Nacional, doncs com que podem dir tenen aquesta actitud, des del govern central prepotent, directament van transformar la comissaria en un CIE, en un lloc on internaven estrangers, sense demanar el permís o el canvi de funcionament dels usos que allà es feien. Llavors, podem dir que per aquesta qüestió legal l'Ajuntament va plantejar que no podia estar obert perquè no estava fent l'ús que suposadament tenia permès. El govern central directament ni ha contestat. No només no ha contestat, sinó que no ha deixat que els propis tècnics de l'Ajuntament entressin per veure si, per exemple, el pla de seguretat de focs, incendi, era correcte, etc. Directament no ha deixat entrar i, per tant, no s'ha pogut tirar endavant el plantejament que feia l'Ajuntament de tancament. I tot això, tot indica que acabarà en un contenciós administratiu força llarg. I, per tant, finalment, la competència estatal d'aquest tipus de centres, malgrat que la població ha mostrat per activa i per passiva, i els partits a nivell parlamentari, a nivell municipal, han mostrat la seva voluntat i la seva predisposició a que es tanqués aquest centre, doncs malgrat que hi ha una majoria que obertament diu que no vol aquest centre, finalment l'estat central decideix que aquest centre continua obert, i no només això, sinó que quan l'Ajuntament planteja que buscarà la via administrativa per tancar-lo, el reobre aquell mateix dia, com un acte de dir, aquí mano jo, el que tu plantegis no té massa importància. Això per un costat, el tema del CIE i tot el que implica també a nivell de les contradiccions amb el propi Ajuntament, perquè òbviament el CIE és potser la cadena final de tot el procés i tota la maquinària racista de la llei d'estrangeria que comença des de la valla o el mur, com li vulguis dir, i acaba amb les expulsions. I que es troba en la contradicció, per exemple, que el propi Ajuntament que diu que per vies administratives vol tancar el CIE, doncs la pròpia policia local, la Guàrdia Urbana, entrega, com ha succeït, a persones a la Policia Nacional que finalment acaben en un CIE. Per tant, tenim aquesta gran contradicció a la vegada. Això en relació a aquest tema. L'altre tema que volia, que també mostra la manca de sobirania municipal i també a vegades la manca de voluntat política, com intentaré explicar, té a veure amb el treball.